El cas un dona poder, de qui bàndol vols tu ser? Herois contra vilans, els dos vencir volem. Super Teams, erupció. Fa olor de problemes! Com se suposa que he de fer funcionar este trasto? Uf, quin regal m'ha fet Mr. King. Un comunicador que ni tan sols serveix. Finn, vens o et fa por que et guanyi el futbol? Puc guanyar-te quan vulga. Ai! Hauríeu d'entrenar els dos. Potser així no perdeu contra mi. Golaç! De què fa olor? Quina pudor! S'han passat amb la dop o què? Estes flors quedaran d'allò més bé en el meu saló. Encara que l'aroma és un poc esclafador. Tot este fem no m'agrada gens. Això fa olor de pla malvat. Així és! Soc Stinkator i ompliré tot Kaboom City de fem perquè faça tan bona olor com jo a pura porqueria! Què és eixa olor? Vos heu dutxat? I amb sabó? Quin fàstic! Acabaré amb la vostra olor i formareu part de la meua muntanya de fem! Què serem, fem, diu? Kazum Power! Kid Kazum! Kid Fury! Multi! Kazum Kids en acció! Perfumats amorosos, no teniu cap possibilitat contra el meu roll pestilent! Multi-Shield! L'escut no frena el seu poder, l'empitjora! Quin luxe! Capturar l'essència de la primavera en la seva màxima esplendor. Vaja, té que haver activat el filtre apocalíptic sense voler. Encara fa més pudor que abans. Us he dit que no teniu possibilitat! Superfragància! Sóc Smelvelus, el rival de Stinkator. Eixe vilà mai em guanya perquè la meua olor anul·la la seua poder. La meua olor anul·la la seua pudor. Això era abans. Olora el meu nou atac millorat. Allau de residus! Superfragància! Superfragància! No està funcionant contra Stinkator. Només hi ha més fem. Potser hauríem d'ajudar, no? D'acord, però per això començo a fer molta pudor, no perquè tu digues. Anem allà! Bon treball, Kazum Kids! Un poc més! Què és això? Jo me n'ocupe. Que estrany. Fa olor de xocolata amb calcetins bruts. Smelvelus, estàs bé? Obeir Stinkator, embrutar Kaboom City. La unió dels vostres poders amb els nostres ha creat eixe núvol tòxic. Les seues ordres són ordres, amo. I gràcies a ell, Smelvelus està sota el meu control. Atrapa'ls! Desfeu-vos d'eixe núvol, jo m'encarrega de Stinkator. Això no està funcionant. El núvol es fa més gran si l'ataquem. Acabar amb els Kazum Kids! Smelvelus sembla un zombi. I per ahí en venen més. Gràcies a este núvol, Kaboom City es convertirà en el meu contenidor privat. Oh, i els habitants, en els meus propis zombis pudents. Està expandint el núvol. Aguanteu la respiració. Au, això apreta. Però funciona. A un costat, Kazum Sword! No lluitarem contra ells. Són herois.
Herois innocents! Però ataquen com a vilans. Au! No podem atacar el núvol ni els que ens ataquen! D'acord, crec que esta volta sí que estem perduts. Els herois van i venen, però les males olors són eternes! Kaboom City ja és meua! Destruir els Deixeu-me pensar! Ha d'haver-hi una forma de vèncer! No n'hi ha cap! Ja puc colorar la vostra derrota! Pluja de fem! No ho veig clar, Mia! Com hem de guanyar si no podem atacar-los? Això és! No pots destruir un núvol, però el pots aspirar! Però què és eixa cosa? Tempesta, so, si pots! Agafeu-vos! No! El meu imperi pestilent! La neteja ha sigut un èxit! Gràcies per salvar-nos. No podíem resistir-nos a obeir Stinkator. Tranquils, som tots del mateix bàndol. Voleu fer els honors? Tornaré! Quina sort que el parc estiga fet un desastre, no? Així t'evites perdre el futbol contra mi. Ara ho arreplegue tot i ja veiem qui és el millor. De moment, segur que sóc més ràpid que tu. Més ràpid? Ha, això ja ho veurem. Per fi les renyines d'estos dos valen per alguna cosa. Prompte o tard hauràs de tornar a la bossa secreta d'Enigma Kifiuri. I el senyal del teu rastrejador em dirà exactament on està.